Els accessos a la platja del Prat estaran controlats durant el cap de setmana degut a la gran afluència de persones amb cotxe que hi accedeixen. Com ja ha passat en els darrers caps de setmana, és possible que en algun moment del dia l'accés a la platja es tanqui per seguretat. Així ho ha explicat el tinent d'alcalde d'Urbanisme, Mobilitat i Medi Ambient en el seu pas pels estudis del Prat Ràdio. El motiu és que creiem que per temes de seguretat, la necessitat de que en un moment pugui un cotxe d'urgències per una persona que tingui un problema a l'aigua, per una persona que tingui un problema a la sorra, en fi, qualsevol tipus d'accident, tingui la garantia de que pugui arribar, i perquè entenem que no té sentit que la gent doni voltes i voltes i voltes si no hi ha aparcament, es talla l'accés a la platja durant aquestes, a vegades una hora, a vegades 20 minuts, aquest diumenge passat, a vegades 2 hores, que ha sigut el màxim. Un problema en difícil solució pel nombre de cotxes matriculats al Prat. Hi ha matrícules 17.000, sense comptar els de les companyies de lloguer de cotxes. Doncs 17.000 cotxes no caben. Caben 3.000 si doblèssim el número de cotxes, tenint en compte, ja no tenim en compte l'impacte paisatgístic, l'impacte econòmic, per aquesta franja de temps que són de 11 a 1, 6, 4, 3, 5 caps de setmana, diumenges, algun dissabte a l'any. Des del consistori es recomana que pels caps de setmana i dates puntuals es faci servir el transport públic. De fet, durant el mes de juliol, els diumenges i festius, aquest autobús augmenta la seva freqüència de pas i, per tant, la connexió entre la ciutat i la platja és cada 15 minuts.